Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar a Cubescape Paradox i no és que hagi mirat un tutorial ni res per l'estil, però tinc una idea del que hem de fer. No he mirat un tutorial gens ni mica, cap, ni un. Mireu, aquí tenim un rellotge, veieu? I tenim un cercle aquí dalt que indica cap a aquest cantó i un cercle aquí baix que indica cap aquí. Llavors posarem... anem a seguir el senyal del tutorial, d'acord? O sigui, l'explicació no l'he trobat enlloc. Era una cosa així. A veure. Era alguna cosa així, Creieu en mi, heu de creure en mi. Vaig a buscar el tutorial. Bueno, ja està, me n'he recordat. La meva conclusió era aquesta, efectivament. El cercle al 4 i la creu al 5. Per què? Ni idea. Fem cas al senyal tutorial. Tenim uns fòsforos. Molt bé. Deixa això. Gràcies. Mira, què tal? Per què? Vale, no són lletres. OS quadrat partit Z turbilino OS quadrat. Vale, ja sé per què és. O per aquí. Ja veureu. OS quadrat partit, o petit, no sé què he dit. Això, OS quadrat petit, Z turbilino. Què és? Síntet de Celo, vale, d'acord. El Celo, que fa dies que ho dic jo, que no estem Celo, posem Celo, enxufem la tele, canal 669. Recordeu el canal 669? Doncs anem a la tele i posem el canal 669. I em diràs tu com funciona la tele. Com funciona aquesta tele? Així, vale. 669. Channel 12. Som-hi, doncs. Channel 12. Allà vamos. Channel 67. A place of relaxation. Vale. A place to empty the mind. Vale. Reflect in the past Vale. and the future. Vale. The Lake. La màquina d'escriure The Lake. Mare meva, ho estem pillant tot avui, The Lake. Chapter 2. Ui, tant. 6 hores. Dígamelo. Call 14365. Ja em diràs tu com funcionen aquests telèfons perquè no en tinc ni idea. 1, 4, 3, 5. Take advantage. Vale. Hi. Hello? No, hello. I do hope you're enjoying your stay. Where am I? Where am I? Toma ja. A place to Això volum, que si no no empty the se'm sent. mind. Així millor. What? Be warned. Debo advertirte, algunos se encuentran en este lugar difícil. How can I get out? How do I get out? Bueno, sí. Look through the keyhole. Vale. Esteu readys? Vale. Segueix havent la tia aquí. Ah! Cercle dalt, creuet al costat. Mira, la nena aquesta em fa por a mi. D'acord? Em fa por. I mira, no m'he espantat gaire, també t'ho he de dir, Però ara, mira... Què m'ha dit? Cercle dalt... Creuet aquí. Què em dona? Llave triangular. Vale. Fantàstic. Llave triangular. Vale. Què és això? Alba Botham... Què està passant aquí? A veure, reflexionem. Acabem... La noia... A veure. Un moment. Reflexionem. Algú em pot explicar per què un senyor... Jo? He sigut jo? Jo a través de la tele. No. Jo a través d'una gravació. M'he enviat a la tele, on jo mateix m'he enviat a un telèfon que m'ha trucat algú, m'ha dit que miri per la porta i m'he trobat la senyora boja aquella, que està morta però mentre està viva, amb una cosa xunga a l'ull, que m'ha donat una cosa dintre el rellotge. Ho veieu que això no... La gent aquesta està... No sé. Què els hi passa?
No sé què els hi passa, però no estan bé del cap. Ho sento dir-ho. Em sap greu, no sóc metge, però tinc la sensació de que amb aquesta gent els hi falta un bull. Podria haver obert l'altre perfectament, oi? Sí, no hi havia pensat. La A tenim... Algú em pot explicar què estem veient? Country Profession... Què és això? És que no ho sé. Ja ensenyem una màscara? O és que la foto està xunga? Què està passant aquí? Algú em pot explicar què estem veient? Llibre. Vicenç Van Gogh. Van Gogh els... Val, hi havia un llibre de Vicenç Van Gogh? Sí. Vale. Escolteu-me. M'ho miro jo i pel pròxim dia tinc les cartolines desxifrades, perquè si no estaré 3 anys mirant full per full, d'acord? I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, si és així, li doneu like, us subscriviu i activeu la campaneta per rebre la notificació de quan pengi el següent episodi. I ara sí, fins una altra.